Las ideas, si son para uno mismo, pues nacen y mueren en ti y no sirven a otros. Per tant, sola no seria capaç. Som interdependents. Però des del moment en què t'associes, esas ideas o esos intereses que pueden ser personales se transforman también en intereses colectivos. Pero nosotros también podem fer algo per la societat. Vale, no, quan més recolzaments millor, perquè... Perquè és gent que està acostumada a treballar en equip, és gent que està acostumada a donar. Jo sigo siendo voluntària. I si tu m'aportes una idea que acaba siguent més maura que la meua, jo no perd, jo sume. Fer-ho amb més gent sempre és millor, és més enriquidor. En ese encontre hem de crear ese pensament, ese sentir col·lectiu. Creo que es mejor avanzar un centímetro todas juntas que avanzar mucho una sola.